l'Eloi, segon programa. Aquesta temporada sóc el xofer dels convidats que van o venen de TV3. Anem amb aquest cotxe, que és un cotxe 100% elèctric, i és màgic, perquè aquí dins s'hi diuen coses que no es diuen enlloc més. Aquesta setmana ha pujat al cotxe Toni Soler, Ruth Jiménez, Joan Pera i... Per què penso que el Manel s'ha de fer gran? I si estem tot el dia donant-li la mà, doncs no el deixem créixer. I sí, tens tota la raó, caurà, un dia caurà, però l'ajudarem i ja està. Ep! Bon dia. Bon dia, què tal? Com anem? Molt bé. I tu? Bé. Bé. Quin cotxe més xulo que tens. Sí. 100% elèctric. Ja, ja. 100% elèctric. Ja, vols portar-lo? No, si no tinc carnet de conduir, jo. No tens carnet de conduir? No tinc carnet de conduir, no puc, no puc portar-lo. Com és això? Doncs mira, perquè jo vaig marxar a Andorra als 17 anys per venir a treballar aquí a Barcelona. I llavors, bueno, allò típic, vaig començar a treballar i pensava, bueno, ja pujaràs a Andorra a treure, tal, ja pujaràs a Andorra, ja pujaràs, i mira, tinc 47 anys i encara no he pujat a treure. I no has trobat el moment de treure-te-ho? No, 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 i m'ha fet mandra, eh? No. Què tal, com si fos ahir? Molt bé. Sí? Sí, sí. T'hi sents bé? Sí, content? Sí, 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 molt content. Sí. Són gent fantàstica i ens ho passem bé. I el de... Que és el més important, passar-s'ho bé mentre treballes. Si tens aquesta sort, clar, val la pena aprofitar-ho. No, és això que diuen, no?, que tens la sort de fer una feina, que ho han dit mil cops, no? Tens la sort de... Quina sort que tens, la feina que fas, no? No, i, però vull dir que a vegades també fent aquesta feina estàs fent coses que potser no t'agraden tant, però que toca fer-les, no? Però justament aquesta és d'aquelles que, a més t'ho passes bé, o sigui... Tu passes bé, et lleves al matí amb ganes d'anar a treballar, que això és superguai. Vas per aquí, vale, doncs anem per aquí. És que tinc una cosa boníssima. Què? Tinc una cosa boníssima. Mira. Ai, quina por, fa. El coneixes? El Ferrari, me n'alegro, s'ho mereix. El meu pare s'ha passat... Som el meu germà petit. Que fort. De quan fa això? Doncs molt. Moltíssim. Mira, jo devia tenir aquí 21 anys, 22. Si feia poc que havies arribat. Res, sí, no res. Jo, vaig jo estava a Andorra. Això és Poble Nou. Sí, sí. Anava a dir que estàs igual, però... però no, eh? No estàs igual, eh? No, no estàs igual, estàs millor, home. No, estàs millor. Estic diferent, diferent. Ni millor ni pitjor, diferent. Estàs millor, aquí tens aquella, aquella edat tan jove. Home, que... jo no hi tornaria, allà. Jo ara no? No. Quants no, anys tens ara? 47. 47. Sí. No tornaries als 20 anys? No. Per què? No per res, m'ho vaig passar molt bé als 20 anys, també va ser una època... Per què no? Perquè ja els he viscut, no em cal. Deurien ser uns 20 anys per això, molt potents, no? Sí, sí, però... marxes de casa, vens a Barcelona, sí. No? Tens feina. Sí, no, és que de fet jo vaig marxar d'Andorra, això, tenia 17 anys i vaig venir a treballar, perquè vaig fer una obra de teatre que es deia Estimat Bruce Springsteen, i ja no vaig tornar a pujar, perquè a partir d'aquí em va sortir llavors teatre infantil i... I que deixessis d'estudiar a casa, què? Home, no els hi va agradar, evidentment, però després estaven molt contents. Quan les coses surten bé... Però quan dius no els hi va agradar, què? Home, que no volien... Dir? No, que ells m'haguessin preferit que hagués acabat els estudis, que hagués sigut un bon estudiant, jo era molt mal estudiant. Allò, no mi... primer estudia sí. I després, si vols, fes d'actor. Sí. I mira, vaig jugar-me-la, vaig baixar igualment a Barcelona a fer-ho, i va sortir bé. Si hagués sortit malament, ells dirien... Haurien dit els meus pares, veus, ja t'ho dèiem nosaltres. Però com que va sortir bé, van dir, doncs mira, ha sortit bé. I a més, sempre has tingut feina. Sí, no? Bueno, hi ha hagut temporades que no, ara fa poc he estat 2 anys o així que amb molt poca feina, perquè a més jo em tanco moltes portes, perquè no vull anar a Madrid, no vull anar a treballar fora. Per què? Perquè jo estic bé aquí, no, vull dir, ja m'està bé, prefereixo poca feina i estar a casa que no més feina i fora de casa. Diries que ets poc ambiciós. Professionalment. Bueno, professionalment pot ser, sí, professionalment sóc poc ambiciós, però sóc molt ambiciós amb la qualitat de vida. Però 2 anys sense feina? 2 anys sense feina? És molt temps, eh? Sí, bueno, treballant molt poquet. Sí, sí, vaig passar un temps allò de plantejar-m'ho, si continuar, si no continuar, si canviar de professió, si... I fer què? I fer què? Aquesta... Aquest era el problema, perquè de cop dius, hòstia, què faig? Vas arribar a patir, a pensar... Sí, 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 vaig estar... No me'n sortiré? Sí, sí, vaig tenir... També va ser un moment de la meva vida una mica complicat, perquè es van morir els meus pares amb un mes de diferència, per malaltia, la meva mare era molt jove, llavors també va ser un moment
complicat. I llavors, al no treballar, sempre estàs a casa, i sí, m'encanta encarregar-me de la família, dels fills, fer el dinar, tal. Els meus fills al final em deien... Papa, un dia podem menjar carrabossada? Perquè cada dia ens estàs fent ara aquí uns àpats i uns tants... Perquè, clar, em vas posar a cuinar. Sí, em llevava, anava al mercat, no sé quantos, vull fer un pastís d'escòrpora, llavors agafava la recepta, la feia i tal, i sí, els nens molt ben educats, em deien molt bo, papa, molt bo, però al final de tot ja estaven cansats. És una mica dels Ferrans i les patates fregides, per favor. No? Que de menys ve de gust. Sí. Que es morin els pares amb un mes de diferència, o és igual, encara que fos amb més temps, però de cop suposo que et deixa un sentiment de pèrdua. Sí, a més per malaltia, allò molt ràpid, i joves, perquè la meva mare tenia 67 anys. Molt jove, sí. Molt jove, sí. I... Sí, és dur, evidentment, però com a tothom li passa, no? Quan passa una cosa així, et canvia la perspectiva de les coses? No sé si canviar o reafirmar la... Ja ho sé que és molt típic, però allò de saber viure un moment, saber no sé què, aquestes coses, te les reafirma. Jo, doncs, he tingut la sort de trobar la dona a la meva vida, fa molts anys que estem junts, 23 anys fa que estic amb la mateixa dona, llavors és com... Ho tinc tot molt, molt fet, diguéssim, i no m'agradaria que res es toqués, no? I després van venir fills, el que dius. Mm-hmm. Quants en teniu? Dos. Dos nens? Dos nens. Dos nens, que es diuen? Tom i Amir. Amir? Amir, Amir, que vol dir príncep en àrab. Amir. És el príncep de casa. Els dos són els príncep. A casa tenim el príncep blanc i el príncep bru. Perquè l'Amir és adoptat d'Etiòpia. Ah, sí? Sí. I el Tom, ara té 15 anys i l'Amir en té 11. L'adopció era una convicció que teníem? L'adopció va sortir arrel d'un viatge que vam fer també, perquè ens agrada molt viatjar amb la meva dona, i vam anar a Etiòpia i vam estar un mes viatjant por ahí a Etiòpia. Llavors no teníem fills encara i vam veure com estava el país i la quantitat de nens que hi havia pel carrer i tot això. Llavors allà vam fer com un plantejament de vida i vam dir, bueno, si la nostra relació tira endavant i funciona, podríem tenir un fill adoptat. I allà vam com decidir-ho i va venir després de venir el Tom, llavors vam anar a buscar el príncep. En Tom el tens a plena adolescència. Sí, està a tope. Sí, com és el Marc pare? No ho sé. Perquè és difícil aquesta edat, eh? Sí. A més, jo vaig tenir una adolescència complicada, o sigui que... Però bé, el Tom... Sí, eres terrible? Sí, era bastant rebel, sí. Sí. Però de fer coses que no tocaven, o de contestar... De que no estava content, no m'agradava estudiar, no estava... Després, el moment en què vaig deixar ja els estudis, vaig posar a treballar amb el meu i tal, vaig canviar completament, vaig ser una persona feliç, i llavors sembla que l'adolescència va desaparèixer. Va desaparèixer, d'acord. Però era un neguit, no estava bé ni a l'escola on estava estudiant, em rebotava, era una escola de capellans, i em rebotava constantment amb l'església, i tenia les meves idees i no m'entenien, i va, aquelles coses. I els hi deies. Sí, els hi deia. Això ho he tingut. Sempre dius el que sempre, penses. Sempre no, però en aquella edat sí que intentava sempre dir el que pensava, molestés o no molestés. Ara no, ara sóc políticament més correcte. Però, per exemple, t'has mullat en moltes coses que jo t'he sentit a dir, els premis, no? Els premis de cinema o de teatre, així, que et sembla una tonteria. No, no serveixen per res. Jo t'he sentit a dir, no, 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 sí és mullar-te, no? Sí que serveixen, però no serveixen pel que sembla que haurien de servir, serveixen per... serveixen per vendre pel·lícules i tot això, que això està molt bé, o per vendre, o per pujar categoria en segons quin projecte, que això està molt bé, per això serveixen. Però després també és veritat que hi ha molta, bueno, com tots els premis, és com, no sé, la pilota d'or, no? Per explicar-ho d'una manera, la pilota d'or de que li poden donar al Messi, doncs... Que no hauria de tenir 25. Sí. Però el Messi no tindria cap pilota d'or si no estigués jugant amb la gent que està jugant al costat, i llavors... Sí, és com tot. I amb el teatre, i amb el cine, i amb el d'això, són esports, són feines d'equip, i llavors els premis individuals, per mi, no tenen gaire categoria. Políticament també et mulles, o no et fa res mullar-te? Sí, no em fa res mullar-me, el que passa és que tampoc no sóc molt... abandonar, perquè penso que jo no he d'influenciar amb ningú, i fa por a vegades, com que ets una cara coneguda, que la teva opinió pugui fer decidir segons quines coses, o segons
mesquines, al revés, al contrari, justament. I jo prefereixo que la gent s'ho plantegi i ho madurin sense tenir alguna influència que puguin tenir d'una cara coneguda. No dir-li a la gent el que han de pensar. No. Però ara, en aquest moment que viu el país, que és un moment determinant, sí. On te situes? Home, amb la llibertat, és evident. Posa una cançó. Purple Rain. Hòstia. T'agrada? Sí, és veritat, molt, sí? Molt, sí, és veritat, sí, sí. Purple Rain. Que bo. Purple Rain. Cap on anem? Saps el que dius? No, tinc ni idea. Jo també ho faig, això, de fotre-li pel broc gros cantant. Sí, és anglès de Lloret. Tiro per aquí? Doncs, ara no sé per on m'has portat, jo crec que per millor... Per allà, sí. Val. És això, l'entrada? Vaig ben perdut, ja hi som. Ja hi som, ja m'ha quedat. Ja hi som. Sí. Perfecte. Hosti, Marc, moltes gràcies. De res. Que vagi molt bé. Molt bé. Com si fos ahir i tot. El pròxim entrevista que fem la fem amb bici. Et sembla? Tu em veus en... Sí, home, sí. Pedalant, sí, home, sí. Molts quilòmetres. Sí. Va, fem-ho. Fem-ho. Bueno, guapo. Va, cuida't molt. Gràcies igualment. Una abraçada, no? Que vagi bé. Una abraçada. Que vagi bé, Marc. Vinga.